Bon dia a tothom. Us presentarem el Decidim, que és una aposta que inicia l'Ajuntament de Barcelona i Diputació s'hi afegeix en aquests últims anys. Us expliquem una mica. El Decidim és una eina telemàtica que afavoreix la participació de col·lectius que tradicionalment no participen gaire en els processos. Afavoreix aquesta participació, ja que permet crear propostes, prioritzar-les i és un procediment obert i visible per tota la ciutadania. Aquesta plataforma es desenvolupa gràcies a la col·laboració de diverses institucions i de la ciutadania mitjançant un software lliure. La Diputació de Barcelona inicia la implicació en aquest projecte el 2017, arrenca amb una prova pilot en un municipi fictici i després dona pas a l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat, que és el primer en tenir el Decidim a través de Diputació de Barcelona, i comença això el 2017, i aquest any 2018 ja s'hi han afegit 32 ajuntaments i 2 ens locals. Les sol·licituds que han tenir en el marc del catàleg de serveis del 2018 eren de 43 sol·licituds, repartits en tota la província, majoritàriament amb presència al Vallès Oriental. Les poblacions més o menys es reparteixen de la mateixa manera, sobretot municipis d'entre 5 i 30.000 habitants i minoritàriament els majors de 30.000. Els tipus de projectes eren força variats, però el que té més pes és el de pressupostos participatius. Aleshores, el suport que donem en aquesta plataforma Decidim des de Diputació de Barcelona s'estructura en 4 àmbits. El primer, el de hosting, manteniment i desenvolupament, és gràcies a la col·laboració de la Direcció de Sistemes d'Informació de Diputació de Barcelona. El suport tècnic i la formació es desenvolupa en coordinació amb un proveïdor extern que tenim contractat. I finalment hi ha un assessorament per part dels tècnics de participació ciutadana de Diputació. Els serveis proveïts per sistemes d'informació s'estructuren en dues parts. D'una banda, els desenvolupaments que han creat per poder fer la integració amb les dades del padró pels ajuntaments que tenen el padró gestionat a través de Diputació, i de l'altra banda s'ha creat una càrrega del cens via fitxers PCV, i també hi ha la possibilitat de combinar els dos formats per aquells ajuntaments que, a més de fer servir el seu padró gestionat per Diputació, vulguin crear altres processos amb altres cens. A més, aquests processos es pot configurar l'edat mínima de participació, que per defecte són 18 anys, però també es pot fixar de majors de 14 a majors de 16. Pel que fa a serveis, ens ofereixen la monitorització del sistema, les còpies de seguretat diàries, l'actualització amb les versions del Decidim, i en cas que es detectin necessitats comuns, doncs es valorarà la possibilitat de fer evolutius estàndards per solucionar aquestes necessitats. Les connexions amb el domini d'IVA.cat són connexions segures i afavoreixen la recuperació de caigudes les 24 hores del dia de la setmana, i hi ha un suport per informació i resolució d'incidències durant jornada laboral. Aleshores, pel que fa al suport tècnic i a la formació, hi ha una col·laboració entre l'equip de participació de Diputació i un proveïdor extern, que en aquest cas, durant aquest any, és Colèctic. El suport tècnic es desenvolupa mitjançant correu electrònic o bé amb un telèfon d'atenció que té un horari establert, i s'encarreguen de resoldre dubtes de configuració, de la utilització de la plataforma o altres incidències que puguin sorgir. Pel que fa a les incidències tècniques, en el cas que no siguin pròpiament de la plataforma, el que fem és que derivem a la Direcció de Sistemes d'Informació, que ens ajuden a resoldre'ls. L'altra part que es fa en coordinació amb aquest proveïdor extern és la de formació. S'ha fet una sessió inicial introductòria en el moment en què es va arrencar el projecte, i s'ofereix material online, i a més s'estan fent formacions intensives, bé descentralitzades en els municipis que ho requereixin, o amb temes concrets o processos concrets que siguin molt demandats i que requereixin d'una formació específica. A més, s'està intentant recollir totes aquestes preguntes amb un document tipus FAQ de preguntes freqüents perquè pugui resoldre altres dubtes que puguin sorgir. Finalment, el suport tècnic que oferim des de la secció de participació de Diputació
és des de resoldre dubtes i qüestions més de metodologia, de procediment, del propi procés de participació, amb un acompanyament metodològic per part d'un tècnic referent. A més, fem aquesta detecció de necessitats, tant de formació, de creació de grups de treball o de trobades, i organitzem les formacions i coordinem les necessitats dels ajuntaments amb el proveïdor extern o amb la Direcció de Sistemes d'Informació per la seva resolució. I el 2019 esperem seguir donant aquest suport, que és un recurs material que el trobareu en el catàleg de serveis 2019, i esperem seguir comptant amb cada vegada més ajuntaments. Dono pas ara a l'Arnau Monterde de l'Ajuntament de Barcelona. Arnau, si vols. Passo per aquí, no? Ara no sé si te'l carrega. Bueno, el verd. Vaig a mirar que t'ho Bueno, molt breument intentaré explicar una mica, diguem, les bases d'aquest projecte. Decidim si passa això. No el xupo, això. No passa això. Bueno, és molt seguit, vale? Diem, compteu uns 10 segons i anem passant. Bueno, Decidim és la plataforma de participació que ha desenvolupat l'Ajuntament de Barcelona. Com acabant d'explicar, és una plataforma que serveix bàsicament per articular processos de participació. I bàsicament és una plataforma que articula tot tipus de... Bueno, a veure si podem continuar. Gemma, no retransmetis els problemes tècnics. No passa, no? Com explicava, Decidim és una plataforma de participació, és un projecte de software lliure i també és una comunitat que construeix aquest projecte. No? Intentarem donar-vos quatre pinzellades de en què consisteix aquesta plataforma. Endavant. En primer lloc, Decidim és la plataforma de participació de l'Ajuntament de Barcelona, que articula diferents processos de participació, de processos de planificació urbana, de planificació estratègica, pressupostos participatius, tot tipus de projectes de participació. Actualment compta amb 30.000 participants, 14 processos de participació actius, 36 projectes realitzats, gairebé 200.000 suports, i articula diferents processos de participació. Un dels més destacats és el de, el Pla d'Actuació Municipal, el qual va recollir, aquí tenim vora de les 7.000 propostes ciutadanes,
un 70% de les quals ha estat inclosa en el que és el pla d'acció municipal. I a part, Decidim té una virtut que et permet monitoritzar els resultats de qualsevol compromís polític, no? En aquest cas tenim un 80% dels resultats executats d'un procés de participació de planificació estratègica. Quins són els principis, diem, fundacionals d'aquest projecte? El primer és que és un projecte que està obert a la col·laboració. No podem fer un software de la participació o un software de la democràcia si no som capaços de crear dinàmiques democràtiques darrere del projecte. Com hem dit, és software lliure, està obert a la col·laboració tant de, diguem, de desenvolupadors com altres organitzacions i institucions que vulguin contribuir. Seguim els principis del que és la transparència, la traçabilitat i la integritat, que vol dir que hem de ser transparents quan realitzem processos de participació i hem de generar tota la documentació necessària que la ciutadania necessita per tirar endavant. I a sobre li hem de donar garanties democràtiques a la ciutadania de que no estem alterant la seva voluntat, no? No podem alterar el seu vot, no podem alterar els seus comentaris, les seves propostes, etc. El Decidim té un, això que diem nosaltres, un codi de garanties democràtiques que estableix tota una sèrie de principis i que també tenen a veure, pues, amb l'accessibilitat, la inclusivitat, les polítiques per afavorir la inclusió digital, diem, a la participació política i la mediació. I per això hi han, pues, associat al projecte, pues, diferents dinàmiques de, pues, de formació, de mediació, d'acompanyament, de suport, etc. I a més, i això és fonamental, diem, en un lloc com aquest, el projecte està basat en els principis, diem, de la privacitat, de defensar la privacitat de l'usuari i i el seu anonimat. Es defensen, diem, totes les dades personals, es protegeixen i no es pot fer cap ús de les dades personals més enllà dels propis usos de la plataforma, i se'ls dona, diem, a la ciutadania la possibilitat de tenir control absolut sobre, diem, l'ús d'aquestes dades. Com funciona el Decidim? Bàsicament el que fa és articula qualsevol tipus de procés de participació i facilita l'accés, diem, des de qualsevol lloc. Si la participació tradicionalment havia estat només entesa en els llocs presencials, la participació en aquest cas es pot fer des de qualsevol lloc i es pot fer de manera senzilla i intuïtiva. Es poden fer tot tipus de dinàmiques de participació, es poden fer propostes, es poden fer debats, es poden fer trobades, es poden votar, es poden establir debats, es poden monitoritzar resultats, es poden fer enquestes, es poden fer entrades de blog, etc. Hi ha tot un set de funcionalitats que enriqueixen el que seria un ecosistema de participació. I a sobre està dissenyat perquè sigui molt fàcilment utilitzable i configurable, és a dir, té una corba d'aprenentatge en la seva administració molt senzilla que no requereix coneixements, diem, tècnics, sinó requereix coneixements bàsics de funcionament d'un gestor de sistemes web com, pues, com WordPress o Drupal. Ens permet també fer pressupostos participatius, com hem vist abans, és una de les demandes que tenen molts dels municipis i es fa a través del sistema aquest on tenim diversos projectes i podem anar seleccionant a diferents projectes fins que arribem a la quantitat total del pressupost que tenim establert, amb l'objectiu de corresponsabilitzar la ciutadania amb el que és la, diem, els pressupostos participatius. I a més està dissenyat per integrar molt bé el que és la participació presencial i la digital. És a dir, hi ha trobades presencials i tota la informació que generen aquestes trobades s'integra en espais digitals de participació. Bàsicament és un sistema que s'articula amb diferents espais de participació i diferents components. Això són les funcionalitats i aquí tenim els diferents espais de participació i la idea és que siguin totalment configurables. En aquest sentit, Decidim és com un puzzle que ens el fem a mesura de les nostres necessitats. Això és un exemple d'una proposta, no? I la proposta al final, pues, té un títol, té un autor, una autora, té un estat, et diu si està acceptada o no aquesta proposta i té tota una sèrie de dinàmica d'interacció, no? Pues tu, igual que al Twitter, tu pots seguir la proposta, pots donar-li suport, la pots comentar o t'hi pots adherir públicament, no? Igual quan signem un manifest o, diguem, o contem el número de suports. I la idea també és com crear tot un set d'activitats al voltant de la interacció que nosaltres tenim amb la plataforma per enriquir el que nosaltres li diem aquest ecosistema de participació. Aquí teniu alguns exemples del que serien, pues, processos de participació, a iniciatives ciutadanes o recollida de signatures per fer efectiva una petició,
les assemblees o els òrgans de participació, que ens permet articular totes les estructures de participació de la nostra organització. En aquest cas, pues, els diferents consells tenen el seu espai de participació. I per últim, es poden realitzar consultes on es pot votar sobre un o varis temes amb diferents preguntes obertes o tancades. I a més, Decidim està dissenyat com una, diem, si voleu dir-li, com una xarxa social també. Tenim el nostre perfil d'usuari, podem seguir altres usuaris o organitzacions, podem seguir qualsevol element, podem mencionar, podem etiquetar, de tal manera que no només generem dinàmiques de participació entorn als espais de participació, sinó que generem dinàmiques horitzontals de participació. Per acabar, com hem dit abans, aquest projecte és un projecte desenvolupat per l'Ajuntament de Barcelona i és un projecte de software lliure. Des de l'Ajuntament de Barcelona considerem que tota la inversió pública que es fa en projectes de software hauria de ser amb software que sigui públic i accessible i auditable, és a dir, ha de ser un software que tothom ha de poder gaudir-ne. No, diem, no ens interessen solucions privatives, sinó ens interessen solucions públiques i reutilitzables. Pues el cas de la Diputació mateix és un èxit, no, d'aquest projecte, precisament perquè l'extensió es fa en base al servei, no, i no en base a les llicències del codi. I és un projecte que el disseny del software, com he dit abans, també es fa de manera oberta i col·laborada. De fet, un exemple d'això és que avui el Decidim està traduït ja a 17 idiomes diferents i nosaltres només l'hem traduït a 3 idiomes. Ha sigut la comunitat, i sobretot la comunitat internacional, que s'ha dedicat a traduir els diferents idiomes existents. Pues, el basc, el finès, el francès, l'alemany, hi ha un munt d'idiomes que no hem sigut pas nosaltres, sinó que ha sigut la comunitat que tenia necessitat de traduir aquesta plataforma i així ho ha fet. La comunitat és un espai, diem, virtual, però també presencial de trobada, on esteu convidats i també podeu convidar, doncs en aquest cas, els vostres municipis que participen, i és un lloc on es dona suport en l'ús i s'acompanya als processos de participació. I si teniu propostes de millora o errors que identifiqueu, doncs també es poden reportar. Aquí tenim alguns exemples de les trobades que fem periòdicament amb la comunitat. I aquí tenim una foto d'algunes de les institucions que estan utilitzant ja el Decidim, que avui ja són més de 50 a tot el món, on hi ha ajuntaments, hi ha governs regionals i governs, i hi ha també organitzacions socials que estan començant a utilitzar la plataforma, cooperatives, ONGs, organitzacions, diem, d'escala mitja que necessiten espais de governança democràtica. I per acabar, recordar-vos que el dia 28 de novembre tenim la nostra conferència internacional anual, diem, al Mercat de les Flors, i que esteu convidats a participar. I moltes gràcies per tot. Hola, bon dia. Bueno, en primer lloc, agrair a la Diputació l'oportunitat de tenir la plataforma Decidim i també de convidar-nos en aquest congrés. Jo us explicaré de com hem implantat el Decidim al municipi d'Esplugues. Esplugues, per qui no ho sàpiga, és una ciutat d'uns 47.000 habitants gairebé, situada a la comarca del Baix Llobregat. Tenim diversos barris que estan, bueno, hi ha molta diferència socioeconòmica entre barris també, que els marquen barreres físiques. Pel que fa a la participació, abans de parlar-vos de la implementació del Decidim, que nosaltres li diem l'Esplugues Participa, us contextualitzaré una mica com estem treballant la participació a nivell municipal. La participació a Esplugues s'emmarca dins de diferents plans de ciutat, com és per exemple el Pla Estratègic, el PAM, el Pla Smart City. La participació en definitiva està molt present a tot el que és l'estratègia de la ciutat. I és una participació que la treballem al llarg de tota la vida. Des de petits tenim el Consell d'Infants, l'Audiència Jove, els infants i joves també poden fer servei comunitari, i a partir dels 16 anys
tenim tot desplegat tot el que és l'associacionisme, la promoció de l'associacionisme i el voluntariat, processos com l'alcaldessa als barris, altres processos participatius, consells sectorials, audiències públiques, bueno, més o menys el que moltes de les ciutats tenen, vale? Però sí que donem un enfoc sobretot a treballar la participació des de ben petits, perquè creiem que a participar s'aprèn participant i hem de començar des de la base. Fins ara, la majoria de processos i espais participatius es feien de manera presencial, però des ara fa un any, és a dir, és el nostre primer aniversari, vam tenir l'oportunitat, gràcies a la Diputació, d'incorporar la plataforma Decidim i vam passar d'una participació bàsicament presencial a una on combinem presencial i virtual. És a dir, no hem deixat de fer presencial, però hem incorporat tot allò que és virtual per accedir a més persones, no? Perquè sempre hi ha la idea de que participen els mateixos, que suposo que això en molts municipis passa, i hem volgut fer aquest pas per ampliar la participació. Ja veureu que realment ha tingut el seu efecte. Us explicaré el pressupost participatiu, que és el del 2018, que és el primer procés que hem utilitzat la plataforma Decidim. Vale? El pressupost participatiu, com molts de vosaltres ja sabeu, és un procés de debat i consulta mitjançant el qual la ciutadania decideix en què invertir una part del pressupost municipal, en aquest cas 267.500 euros. La ciutadania a partir de 16 anys, vam fer el tall. Sí que ens recomanaven els 18, però nosaltres vam dir, bueno, comencem els 16 a que puguin ja participar d'aquest procés. Aquest any era la cinquena edició, com veureu aquí, aquests són els resultats de les edicions anteriors. A les edicions anteriors, que només eren presencials, les persones que participaven s'organitzaven en grups de treball que des de l'inici fins al final s'implicaven en el procés. Aquest any el canvi que hem fet, a part d'introduir la part virtual, és que les persones potser poden participar elaborant propostes i ja no participen més, o potser poden dir, mira, que elabori les propostes una altra i nosaltres només prioritzem o votem. No? És una de les diferències importants que la gent s'ha pogut afegir al llarg del procés. Bueno, el procés té diferents fases, que ara us explicaré una mica pas a pas cadascuna. I us aniré també, bueno, ja estan les captures de pantalla de cadascuna de les fases. El que permet aquesta plataforma participativa és que, com ja ha dit l'Arnau, tot és transparent, no? Tot el que és tot el procés està accessible per la ciutadania. En un procés d'aquest tipus, la part virtual té un pes important, és important que comuniquem. I aleshores vam fer una sèrie d'accions per poder comunicar, a totes les llars vam enviar díptics informatius, vam fer publicacions a la revista municipal, vam fer tutorials perquè la gent sàpiga com registrar-se, perquè clar, no és fàcil, i gent que no està acostumada, doncs, tenien accessibles tutorials per accedir. Al web municipal vam posar les parades d'autobús, la difusió, vam presentar a consells sectorials i específicament al Consell de Ciutat d'Esplugues aquest nou canvi en la participació del municipi, i en definitiva durant tot el procés vam estar molt presents en temes d'informació i comunicació, perquè si no informem no existim, no? Si no es comunica no existeix, i encara i així ha costat arribar a tothom. La primera així gran fase està l'elaboració de propostes. Vam fer una primera sessió presencial on vam presentar el nou portal i les regles del joc d'aquest nou procés. Vam fer aquí ja tallers d'elaboració de propostes, vam fer després sessions informatives a instituts, a entitats, a grups ja formats, i sobretot a grups d'informàtica vam treballar-ho molt, perquè dèiem, ostres, la gent vol aprendre informàtica, doncs què millor que aprendre informàtica per una cosa que pot aplicar a la millora de la ciutat. I aleshores vam fer tallers a diferents llocs i tallers específics d'elaboració de propostes al municipi. De manera paral·lela, la ciutadania des de casa seva podia fer les seves propostes també al portal, i totes les propostes que generaven a nivell presencial les introduíem també al portal, dient a quin grup de treball s'havien elaborat. En total vam rebre 100 propostes i 9 videopropostes, que va ser una iniciativa nova que vam dir, si la gent es vol gravar, doncs també donem la possibilitat. Però sembla que això de les videopropostes no va acabar de funcionar. Un cop als dos mesos de la fase de propostes, vam començar l'equip tècnic municipal, va començar a fer la seva valoració tècnica, econòmica i estratègica.
durant el mes de febrer. Realment va ser una fase que qui ho ha patit, doncs és una fase molt complicada perquè, clar, les 100 propostes s'havien de valorar i no només valorar, sinó justificar el motiu pel qual no estaven acceptades en el cas que es descartessin, no? En base a uns criteris. I clar, aquí veieu les grogues, és tota la justificació que realment requereix un esforç important, no? Justificar el motiu pel qual no s'accepten i en el cas de les acceptades, la valoració econòmica. Vale? Després d'aquestes propostes, de les que van sortir, que al final van passar 35 de les 100, les altres 65 no és que no ens agradessin, sinó que o potser l'import era superior, o potser no eren competència de l'Ajuntament, que això ens hem adonat que hi ha una certa dificultat a la ciutadania de saber què és competència de l'Ajuntament, què és competència de la Generalitat, i clar, la ciutadania a vegades demana i també s'ha de fer molta pedagogia en aquest sentit. Bé, amb les 35 propostes vam fer punts de participació mòbil a la ciutat, vam fer un total de 10 punts on la ciutadania podia anar a votar allà en aquell punt. Ciutadania que potser no tenia correu electrònic, que és una de les coses que té el portal, necessites un correu electrònic per registrar-te. I amb poder tenir punts de participació mòbil permetíem que es poguessin haver el que se li diu usuaris gestionals, no? Que sense correu electrònic podien prioritzar les propostes i això realment va anar molt bé perquè si no és complicat que persones diverses tinguin totes el domini de les tecnologies. Vam fer sessions de priorització a grups d'informàtica, vam fer un document on estava en tot el resum de les propostes perquè físicament la gent també ho pogués veure i en total unes 400 persones van participar d'aquesta fase, que tenint en compte el volum del municipi, la nostra valoració és força positiva. Després, un cop prioritzades, les 10 propostes amb més suports van passar a la fase de votació. Igual, vam fer punts de participació mòbil, vam fer tallers a informàtica i vam introduir les activitats intergeneracionals. És a dir, joves anaven a casals de la gent gran a ensenyar com havien de fer aquesta votació. Amb això arribàvem a dos col·lectius alhora. Nosaltres empoderàvem els joves perquè poguessin explicar a la gent gran com utilitzar la plataforma, també els joves com a tal participaven i d'altra banda la gent gran tenia accés a poder participar en aquest procés, reduint així una mica l'escletxa digital, no? Que era un dels principals reptes que teníem a l'inici. En total van votar 735 persones, tot i que a la plataforma hi havien registrades moltes més, i d'aquestes 330 eren usuaris gestionats, que també, déu-n'hi-do, és bastanta gent que no tenia correu electrònic o no sabia utilitzar les tecnologies. Les propostes guanyadores, bueno, l'últim dia per votar vam aprofitar que hi havia una fira d'entitats a la ciutat, vam tenir un stand i era un dia on la ciutadania podia votar. I vam fer una mica això com a Eurovisió, no? Cada mitja hora anàvem actualitzant els resultats i aleshores les propostes més votades van ser material educatiu per a les escoles i connexió al parc dels Torrents. Com veureu, hi havia molt poca diferència entre una i altres. Realment era interessant perquè eren les 8 menys 5 i tothom estava ja esperant quins serien els resultats. No? Vam crear com una expectativa de ciutat i la gent estava molt, molt motivada amb el procés. Un cop finalitzada la fase de votació hem passat ja a l'execució i rendició de comptes, hem fet reunions amb els instituts i escoles públiques de la ciutat, que va ser la proposta guanyadora, per tal d'executar en definitiva la proposta. Com veieu, l'evolució de la participació des de la primera edició fins ara ha anat incrementant d'una manera important. De fet, en el darrer any hem multiplicat gairebé per 9 la participació, que això demostra una mica que realment incorporar una plataforma com el Decidim ha fet augmentar la participació. I hem passat d'una democràcia més de tipus representatiu a una democràcia directa, on la ciutadania decideix directament el que ha de fer. Vale? Bueno, això és el procés en general. Ara la valoració, perquè sembla tot molt maco, però també hem tingut dificultats i crec que era un espai interessant per plantejar també les dificultats. Com a valoració positiva, la valoració en general és positiva, hem ampliat la participació, el Decidim en definitiva és una eina de transparència, no? Que permet veure la traçabilitat de les propostes, la proposta guanyadora, quan clicaves a la proposta veies si l'havia elaborat una persona, si s'havia elaborat en un grup de treball. En el cas d'un grup de treball podíem veure l'acte, el que s'havia parlat, bueno, que implica una,
guanyem en això, en transparència i traçabilitat. I també el fet que s'hagin implicat diferents àmbits a nivell municipal també ho valorem positivament. Com a coses que no han acabat de funcionar, hem tingut incidències tècniques. Era el primer procés que fèiem d'aquest tipus i a vegades costava tot el tema del registre. Bueno, ha estat dificultós, però bueno, esperem que això es vagi solucionant. I relacionat amb això, la immediatesa que requereix una plataforma d'aquest tipus. Tot és públic i has de ser ràpid i ràpida. Les fases estan molt acotades i no pots dir no, ja penjaré l'acte més tard. No, ho has de fer en el moment perquè si no, no perd tota la gràcia el procés. I en definitiva necessitem més recursos humans per una plataforma d'aquest tipus. Cal actualitzar-la, que ara està a sobre i es necessita més recursos tècnics. Com a aprenentatges, que la plataforma no és suficient. La plataforma per si sola no funciona. Hem de fer una bona difusió, una bona comunicació, hem d'estar presents al carrer, és bàsic per tal de garantir l'èxit, perquè si no la gent per si sola no entra a casa i diu a veure com puc participar i entra i participa. No podem esperar que la plataforma funcioni si no estem darrere. I també el fet d'explicar bé les regles del joc. Ens vam trobar que de les 100 propostes només 35 van passar a priorització. Hi havia 65 que potser no ens havíem explicat bé quines propostes entraven i quines no, i per això va haver aquesta diferència. S'ha d'explicar molt bé des de l'inici com funciona el procés. Un cop acabat el pressupost participatiu, hem iniciat altres processos també, no tan agosarats com el pressupost, sinó en fases concretes, i bueno, ha funcionat, però potser, sent una mica autocrítics, no han funcionat tant com el pressupost participatiu perquè estàvem molt més al carrer, no? I per això l'aprenentatge aquest de hem d'estar al carrer perquè tingui èxit el procés. Com a reptes que ens plantegem és que el portal sigui realment una referència a nivell de participació a la ciutat, on quan la ciutadania vulgui implicar-se en la mateixa pugui entrar i sàpiga que allà estarà tot el que té a veure amb participació. També trobar l'equilibri presencial-virtual perquè, no, per donar accés a tots els col·lectius. Facilitar la participació de diferents col·lectius, reduint l'escletxa digital. Aquest any ens plantegem també en incorporar el col·lectiu de persones amb diversitat, que normalment les deixem, no? No participen, però també tenen molt a dir i tenen una visió molt específica de la ciutat. Un dels altres reptes és que tot l'Ajuntament s'impliqui, no? A nivell polític, a nivell tècnic, tothom tingui el xip de la participació i quan vagi a fer projectes ens consulti i treballem conjuntament per aplicar-la. I finalment un dels reptes és incorporar dins de la plataforma tot el que són consells sectorials i altres òrgans estables. Vale? Ja està. Hola, bon dia. Primer de tot, agrair a Diputació de Barcelona l'haver-nos convidat a l'Smart City Congress, tenint en compte que, a diferència de l'Ajuntament de Barcelona i d'Esplugues, doncs som un municipi que no arribem als 9.000 habitants, però aquí estem, no? Llavors, som en Carlos, de la Regidoria de Comunicació, i jo em dic Gemma, de la Regidoria de Participació Ciutadana, actualment es diu Convivència. Aquesta regidoria es va crear l'any 2003. Espera. Ai, perdó. Es va crear l'any 2003 i s'han fet una sèrie de projectes a nivell de convivència i a nivell de participació. Així es van fer projectes de convivència i civisme a l'àmbit de recollida d'escombraries i tinença responsable d'animals. També s'han fet suport a les entitats a nivell de formació, tallers i també la mostra d'entitats, perquè és un moment on les entitats poden fer participar la gent a les seves actuacions i tot això fomenta molt la participació a nivell municipal. També s'ha fet la campanya de voluntariat per la llengua, per fer parelles lingüístiques, i s'ha creat el Servei de Mediació Ciutadana, que fa que la gent pugui participar a la seva pròpia resolució de conflictes sense arribar a nivell jurisdiccional. S'han creat diversos òrgans de participació perquè la gent pugui accedir a votar les seves
els seus propis interessos, així com el Consell del Poble o consells sectorials, com el d'Urbanisme, el de Medi Ambient, el de Joventut. També es va fer crear una comissió de seguiment per un projecte concret urbanístic, que era la Comissió de Seguiment per al Projecte de la Riera. S'han redactat diverses normatives a nivell de participació, com la normativa de Reglament de Convivència i Civisme, de Participació Ciutadana o el seu Pla Director, així com també el Codi de Bon Govern. També s'han fet diverses enquestes a la població per temes de saber la satisfacció en general respecte a l'actuació municipal i concretament en diversos sectors com la policia local o bé el servei de l'OAC. Respecte a processos participatius, és un petit mostreig. S'han fet alguns, el 2013, un per decidir el logo de la Regidoria de Participació Ciutadana. Es van dissenyar uns quants i es va obrir la participació del poble al Tria 1. I aquest blauet és el guanyador. També es va fer un altre en un procés d'urbanització d'una avinguda que estava limitada a la participació únicament dels veïns i van poder triar l'arbre que estaria en el seu carrer. S'han fet diverses enquestes, com el que hem comentat, i eren referent a les dades de la Riera. La Riera dins d'Amunt és molt important i s'han fet diverses enquestes respecte als usos lúdics, socials que s'oferien, si havia de ser de vianants o no. Bueno, primerament, aquesta última que es va fer, bueno, última, del 2006, es van rebre 417 enquestes. La importància no era marcar amb les creuetes les 4 o 5 preguntes que es feien, sinó un espai en blanc de comentaris. Aquest espai blanc de comentaris va ser molt dificultós de gestionar perquè tot era manual i molt rudimentari, però recollia les impressions i les voluntats de la gent que, mica en mica, hem intentat portar a terme. Però clar, tot això, tecnologia zero. També es va fer l'any 2017 una consulta no referendària respecte a diverses preguntes que interessaven a nivell local, com ara l'elecció de l'escut oficialitzat de l'Ajuntament, que encara teníem un antic. Aquesta, la consulta referendària, a saber si es podia treure o no un pont de la Riera o els diferents usos que es podien donar en un edifici municipal. Finalment, respecte als pressupostos participatius, vam començar l'any 2006 i va ser del 2006 al 2008 i li dèiem priorització d'inversions, perquè ben bé no es deixava participar la gent amb el pressupost municipal, únicament en certes inversions que els tècnics municipals havien proposat com a projectes i segons arribi o no arribi els diners s'executaran en base a la viabilitat o la importància que li donava la població. Va ser a partir del 2012 i fins ara que estem portant a terme els pressupostos participatius com a tals. En aquests pressupostos participatius es van aprovar unes bases reguladores i s'ha intentat limitar la participació a la gent empadronada al municipi, però és el que hem dit, es feien amb butlletes, a vegades també en formularis web últimament, llavors es ficaven unes urnes a diferents espais que hi havia molt d'afluència de públic, però s'havien de gestionar tot a nivell manual, la traçabilitat de les propostes es perdia, no sabies quines propostes havien de ser de l'Ajuntament i quines no. Bueno, una sèrie de casuístiques que a través de la implantació del Decidim, vam intentar implantar-lo el 2017, però fins al 2018 amb el suport de Diputació no va ser possible. I llavors el Decidim, ho han explicat perfectament els meus companys, com a eina de participació està molt bé, i el que per nosaltres és molt important és el tema de que controla l'accés a les persones empadronades, tant per fer propostes com per votar. També permet aquesta traçabilitat de les propostes, sobretot separant aquelles que són dels municipis a nivell regidories, i permet això, vincular l'espai més de tecnologies amb l'espai més de trobades, blogs i fòrums. També és molt dinàmic i permet molt adaptar-lo a les nostres necessitats com a municipi petit, encara que està pensat a molt gran dimensió. És això, inicialment ho hem començat a fer amb els pressupostos participatius, però volem ampliar qualsevol altre procés de participació que vulguem fer dins del municipi. I tot seguit passo la paraula a en Carlos. Bé, bon dia. Bé, com deia la meva companya, la Gemma, nosaltres hem començat a utilitzar la plataforma Decidim amb el pressupost participatiu 2019.
que a més ens hem trobat amb la peculiaritat de que era un pressupost que ja l'havíem iniciat. Concretament l'hem començat a utilitzar la plataforma a partir de la tercera fase, la fase de votacions. Fins llavors, com ho teníem muntat? El promocionàvem, fèiem servir el pressupost participatiu a través de tres, diguem-ne, de tres eines. Per un costat, a través de formularis al web municipal, a través de l'aplicació mòbil Muni i a través de, bueno, a través de formularis en paper que els ciutadans podien entregar a l'Oficina d'Atenció Ciutadana. A més, en el nostre cas, el pressupost participatiu el tenim dividit en tres grans grups. Per un costat, els projectes del poble, bueno, primer de tot amb un pressupost total de 175.000 euros, llavors el tenim dividit entre projectes del poble, amb un màxim de 70.000 euros, projectes per àmbit territorial, amb un màxim de 80.000 euros, i projectes de serveis, amb un màxim de 25.000 euros. Ho tenim muntat així bàsicament amb l'objectiu d'evitar que determinades zones del poble o determinats àmbits es quedessin sense projectes al darrere. És a dir, per exemple, en el sentit de projectes d'àmbit territorial, que no es quedés un dels barris del municipi amb, per exemple, 5 projectes al darrere i un altre amb cap proposta de projecte. D'aquesta manera ho treballem d'una forma més equitativa. Clar, a l'hora d'implantar la plataforma Decidim, vam tenir que debatre i decidir entre o bé si adaptar la plataforma al sistema que ja teníem muntat fins llavors o bé si adaptar tot aquest sistema al que ens oferia la plataforma. Finalment vam decidir investigar una miqueta més com era el funcionament de la plataforma i intentar adaptar-la a les nostres necessitats, almenys en aquest any. Ens vam proposar i ho vam aconseguir. En el nostre cas, el que hem fet ha sigut llavors, en comptes de crear un únic procés de votacions, que era el que tocaria en aquesta ocasió, hem creat diferents processos de votacions, un per cadascun dels grups que dels que us he parlat anteriorment. Llavors, com es reflecteix això? A efectes pràctics, quan un ciutadà entrés a votar al portal, es trobaria amb els diferents processos, projectes del poble, projectes d'àmbit territorial dividit per barris i projectes de serveis. Efectes pràctics, això comporta que un ciutadà pot entrar a qualsevol dels processos, vota els diferents projectes que hi ha dintre de cadascun dels grups i el pressupost que assigna cadascun afecta el pressupost de cadascun dels altres grups. En aquest cas, per exemple, seria de projectes del poble amb un màxim de 70.000 euros. I també una eina que volem destacar, que ens ha servit per solucionar diferents problemes que ens anàvem trobant, és l'eina d'usuaris gestionats. Concretament es tracta d'una eina que permet que un administrador de la plataforma creï, per així dir-ho, com un compte fictici que serveix per actuar en nom d'un ciutadà el que representa i que es pot emetre els vots que aquella persona desitja. Ha resultat una eina molt útil sobretot en persones grans que tenen dificultats per treballar amb les TIC o bé algun ciutadà que puntualment ens trobàvem que hi havia algun problema amb el padró, per exemple. Com hem promocionat la plataforma Decidim en el nostre cas? El que hem fet és hem treballat diferents tríptics i cartells informatius que anàvem distribuint a diferents punts del municipi i també ho hem promocionat a través del web municipal, a través de diferent material gràfic com ara banners publicitaris. Per acabar, què ens quedem de l'eina Decidim? Ens quedem, com també han comentat els meus companys, que és una eina molt fàcil d'utilitzar. Un cop coneixes el seu funcionament és molt fàcil de fer-la servir i, com en el nostre cas, de personalitzar-ho a les nostres necessitats. I per un altre costat, valorem molt positivament que és una eina que facilita molt la transparència entre la ciutadania i l'administració. I bé, per la nostra part ja estaríem. Gràcies. No sé si hi ha algun dubte o alguna consulta. No? Doncs per part nostra donaríem per tancada aquesta presentació. Moltes gràcies.